L'Ateneu de Fabricació de Ciutat Meridiana és un espai de creació i d'aprenentatge en fabricació digital. Un dels nostres objectius principals és apropar i facilitar la tecnologia a la ciutadania. D'aquesta manera generem vocacions tecnològiques. L'Ateneu ofereix acompanyament i suports a projectes tant a centres educatius, entitats, veïns i veïnes, com a persones emprenedores que necessitin o vulguin aprendre i utilitzar la fabricació digital per materialitzar les seves idees. Posem a l'abast cursos i suport tècnic de diverses tecnologies que ara els nostres companys i companyes us explicaran. Jo sóc en Marc, tecnòleg de l'Ateneu, i us presento la talladora làser. Aquesta és una tecnologia del tipus subtractiva que el que fa és gravar, marcar o tallar diferents tipus de materials en forma de planxa. Consta d'un tub de CO2 que genera el raig làser en si, fent-lo passar per un circuit de miralls i arribar finalment al capçal que apunta cada vegada al punt de la superfície on toca. Un exemple de projecte o taller fet amb aquesta tecnologia és la làmpada que oferim a diferents entitats del districte. Consta de primer un disseny a ordinador per després passar-lo a la làser i tallar tant l'encapsulat com els estampats. Després, posteriorment, fem l'estructura i fem la part elèctrica i queda un resultat d'aquest estil. Hola, el meu nom és Mario, soc tecnòleg aquí a l'Ateneu i aquesta és la fresadora CNC. Com funciona? Tenim una eina que gira molt ràpidament i el que fa és sostreure material de la planxa que posem aquí. Podem realitzar treballs tipus 2D, com seria això, o 3D. Un exemple de fabricaire és Dani, que s'ha capacitat en l'ús d'aquesta tecnologia i també del tall làser i ha realitzat les seves pròpies guitarres. Les ha dissenyat i les ha fabricat aquí. Bueno, això és una cigar box guitar. Antigament es feien en caixes de puros, no? I una manera, diguéssim, de poder fabricar les caixes per mi ha sigut l'ajuda que m'han donat a l'Ateneu i amb les màquines que es poden fer, no? A l'Ateneu, diguéssim, em van dir, no, això ho podem fer aquí, ho podem fer bé, i a mi em va animar molt a fer-les, no? Aquí tenim les impressores 3D, que són tecnologies del tipus additiva, que a partir de peces de dissenys de l'ordinador doncs generen aquest tipus de 3D. La tècnica de fabricació és la superposició de capes. Per exemple, aquí tenim la impressora de filament, d'extrusió, que la matèria prima són aquestes bobines de diferents tipus de materials que passen per aquest tub fins a l'extrusor, que és la peça per excel·lència de la impressora, on fon aquest material i el va extruint, el va traient capa a capa fins a obtenir la forma desitjada. Un projecte que estem realitzant ara mateix són aquests edificis emblemàtics de Barcelona en miniatura, que és un projecte conjunt entre dues associacions, l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat i un centre obert d'aquí al barri que es diu Cruïlla, que a partir de tecnologies d'impressió tant de resina com de filament generen aquests tipus de construccions que per persones amb algun tipus de diversitat visual els ajuda millor a entendre cada detall, ja sigui amb el tacte o amb el contrast de colors. Aquesta màquina aquí és la talladora de vinil. Consisteix en un capçal que es pot moure cap als costats i un material que pot tirar endavant i endarrere, i una fulla de tall que pot baixar i pujar. Amb aquests moviments podem retallar diversos tipus de material, com podria ser vinil adhesiu, tèxtil o fins i tot un material conductiu per fer les nostres plaques electròniques flexibles. Aquesta màquina és un complement d'aquesta per quan treballem amb vinil tèxtil, per estampar-ho utilitzant calor i pressió. Un projecte interessant que hem treballat fa poc amb el mestre Morera, una escola d'aquí al costat, amb el cicle infantil hem treballat en una introducció a la fabricació digital que pot ser tipus això. Hem treballat amb fotos, amb el cos i dibuixant amb rotuladors i l'hem passat a vinil perquè puguin decorar l'aula i introduir-los així a la fabricació digital. Si vols venir a dissenyar o a fabricar amb alguna d'aquestes tecnologies, aquí ho pots fer. I si ets jove, pots venir al nostre espai Digijoves i sentir-te com un maker.